Doncs el que més m'agrada de preparar-ho és tota la feina amb els alumnes, la implicació dels alumnes i que tots toqueu a l'hora i participeu i que estigueu super mega motivats i us ho passeu de conya. Molt bé, excel·lent. Són unes alumnes que són un exemple. És un treball que hem fet de resistència i de cordes i d'expressió corporal i vam pensar que a la jornada de les arts quedaria molt bé, tot i que sí que estan molt nervioses i hem tingut molt poc temps per assajar, jo crec que els sortirà superbé. Muy chulas, muy familiares también, aunque estamos un poco nerviosos, pero sabemos que va a salir muy bien. Doncs el tema musical ha costat una mica, com sempre, però al final ha anat molt bé gràcies al vostre esforç.